L'escola és un espai fonamental en la vida dels infants i joves, però ha deixat de ser l'agent formatiu principal. Incorporar l'educació social a l'escola és la manera d'obrir-la de nou al món. Tradicionalment, l'escola ha ocupat el rol de ser el principal agent formador, però actualment els infants i joves tenen accés a una gran diversitat d'infos de formació, tant o més potents com més l'escola, i que modula la seva construcció com a persones. Per assegurar un bon procés dins del sistema educatiu, especialment en entorns de vulnerabilitat social, es fa imprescindible que l'escola connecti amb el món social dels infants i joves a través de l'educació social. Allò que tradicionalment s'havia considerat com a agents informals o no formals de l'educació, com és el cas del grup d'amics, la publicitat, els recursos socioeducatius, el lleure, l'esport o les xarxes socials, cada vegada han anat agafant més força fins al punt de poder ser tant o més determinants que la família o l'escola. Així doncs, l'antiga classificació entre recursos formals o reglats i no formals o no reglats actualment ja no té sentit, especialment quan molts d'aquests recursos són tan conscients de la seva acció, intencionals i sobretot sistemàtics com ho és la pròpia escola. Com que l'èxit a l'escola determina en gran mesura el procés d'incorporació social dels joves, especialment, com dèiem, en entorns de vulnerabilitat, es fa imprescindible construir relacions de reforç entre el màxim nombre d'agents socioeducatius, de manera que l'educació social és l'element que pot fer de catalitzador entre aquests agents per tal d'harmonitzar la perspectiva social del món dels infants i adolescents amb la perspectiva del món adult al que s'hauran d'incorporar. En línies generals, hi ha quatre grans eixos en què l'educació social pot fer aportacions significatives a l'escola. Dins de l'escola, la primera aportació és en tot allò que té a veure amb la vida social i la convivència, entenent que l'escola és una microsocietat on s'haurien de tenir bones experiències de vida social saludable i de comunitat justa. Aquí es pot abordar tot el que té a veure amb la participació, la prevenció de situacions d'assetjament, el respecte a la diversitat, la construcció de les identitats o la promoció dels drets humans. També dintre de l'escola pot assumir matèries o temàtiques transversals de caràcter social. Normalment a l'escola se li encarrega que treballi tot allò que la societat li preocupa, però sovint no pot. Així, un exemple de tot això pot ser l'educació per a una vida saludable, la prevenció de consums, l'oci responsable, l'educació sexual i socioafectiva, la prevenció de la violència de gènere, o l'ús de les xarxes socials i la tecnologia. També, de manera més especialitzada, pot assumir el seguiment i l'anàlisi de situacions conflictives específiques vinculades a les conductes de risc o de fracàs escolar, sent l'educador o l'educadora social la figura referent del conjunt de professionals que intervenen en un cas. Fora de l'escola, l'educació social és el pont ideal entre aquesta i el territori. Aquí es pot destacar el vincle amb els serveis socials, amb la resta d'agents socials de la comunitat, com poden ser les entitats esportives, de lleure, d'inserció laboral o altres serveis especialitzats, com són els centres residencials d'acció educativa o els equips de medi obert que treballen en mesures penals alternatives amb joves infractors. A la vegada, també entra la família i l'escola. En aquest cas, el suport a la família pot estar en l'orientació en competències parentals en totes les franges d'edat, des de la petita infància fins a l'adolescència i la joventut. Com ja s'ha demostrat en múltiples experiències que fa anys que estan en funcionament, l'arribada de l'educació social a l'escola suposa una clara millora en l'atenció dels infants i dels joves, així com un suport fonamental per als i les mestres d'escoles i instituts. Es tracta d'incorporar aquesta figura com un professional més en els claustres des d'una perspectiva de treball interdisciplinari i no únicament com una figura puntual de reforç. L'escola segueix sent l'espai privilegiat per aconseguir el millor creixement personal dels infants i joves, però necessita una nova figura professional especialitzada que contribueixi activament en la construcció de propostes educatives que donin resposta als reptes del món actual als que l'escola, tal com està pensada actualment, no pot donar resposta. Aquesta figura és el que aporta l'educació social.